Gràcies per ser-hi i passo tot el relleu. Endavant. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Doncs, si us sembla, mira, compartiré pantalla i començarem ja el que és la formació. Mira, en Frank ens va demanar a la Montse i a mi, doncs, donada la situació actual de la pandèmia i de les necessitats dels clients, la situació actual i la situació futura, doncs va comentar i ens va semblar molt bé, tant a la Montse com a mi, de fer un repàs dels desinfectants, de la normativa i d'aspectes més tècnics. I ja veureu, per acabar amb quin és el futur, què és el que farà Socitesa i què és el que està fent la competència també, i aprofitar que tenim a la Montse Ferrandiz, que és la nostra responsable de Regulatory Affairs, doncs perquè li feu totes les preguntes que vulgueu, sobretot les més compromeses. Llavors, aprofiteu que tenim aquí a la Montse, que ens contestarà, perquè ella està molt al dia del que és normativa, del que són les normatives, etc. Llavors, mireu, ja sabem que la pandèmia ens ha deixat coses, o encara estem enmig de la pandèmia, doncs té coses positives i coses negatives. Com a coses positives és que la neteja a partir d'ara pels nostres clients serà un punt més de màrqueting. És a dir, entre diferents establiments, doncs un client escollirà un o l'altre a banda del servei que li puguin donar pel nivell de neteja o pel nivell de desinfecció, per com se senti de segur aquest client en aquest establiment. Llavors, la demanda de productes desinfectants és enorme, d'aquí ve, diguem, també la importància de la formació i al final de tot que parlarem de la competència, doncs la demanda de desinfectants és enorme. La demanda de productes de neteja és enorme i cada cop serà més gran. També hi haurà, o n'hi ha, molta més pressió administrativa. Tenim molts inspectors per ahí, per exemple, en Carles ens vam trobar en una situació la setmana passada que els inspectors estan a la grenya, doncs nosaltres, arrel d'aquest curs, veureu quins són els arguments que tenim, què és el que estem fent i què és el que farem. I també la pandèmia ha tingut aspectes negatius, com per exemple han aparegut fabricants o proveïdors de productes desinfectants que abans no existien. És a dir, ha augmentat moltíssim la competència. I, a més, deguda també a la situació de necessitat extrema de productes desinfectants, el Ministeri de Sanitat s'ha tornat una mica boig i hi ha una quantitat brutal de productes autoritzats pel Ministeri de Sanitat. A partir d'aquí ja podríem parlar i fer un curs sencer parlant de si ha sigut una bona decisió o no per part del Ministeri el donar registres o autoritzacions de manera massiva. Però això ja ho veurem també més endavant. Llavors, si us sembla, comencem i la part que us explicaré jo és bàsicament repàs. És repassar conceptes, perquè després arribarà la part de la Montse, que penso que és la part més interessant per tots plegats. Vinga, què és un biocida? Aquí tothom està parlant de que té desinfectants, de que té biocides. Aviam, què és un biocida? I pels que sou relativament nous, doncs aquests conceptes us anirà bé. Un biocida, la definició és la que teniu aquí en pantalla. És aquesta substància, o pot ser una mescla de productes que contingui una o diverses substàncies actives. És a dir, jo sempre faig l'exemple, en els meus cursos ho sabeu, que un biocida és com un antibiòtic. Bàsicament, la diferència és que el biocida ha de matar microorganismes que estan sobre la superfície o a l'ambient, mentre que un antibiòtic mata aquests microorganismes quan estan dintre del cos humà. Llavors, d'antibiòtics com de biocides n'hi ha molts. N'hi ha de diferents tipus, és a dir, tenen diferents matèries actives o fins i tot hi ha antibiòtics que són combinacions de 2, 3 o les que faci falta matèries actives. Doncs en el cas d'un biocida exactament igual. El que passa que ja us dic, la seva aplicació en comptes de ser dintre del cos humà és sobre les superfícies o l'ambient. Llavors, sempre et diuen que no es considera un biocida aquella manera d'eliminar microorganismes mitjançant una acció física o una acció mecànica, és a dir, rascant. Això no es considera biocida, perdó. Més, què es considera organisme nociu? Doncs aquell organisme que pot ser patogen o no. Patogen vol dir que pot generar una malaltia, però pot ser un organisme o un microorganisme nociu, aquell microorganisme que no provoca malalties, però sí que et pot modificar les propietats organolèptiques dels aliments, o aquells organismes que el que fan és podrir un aliment, no serien perjudicials si te'l mengessis, però no estaria bo aquell aliment. Doncs allò també es considera organisme nociu. Llavors, d'aquí hi ha dos grans tipus, els microorganismes, que són organismes molt petitets, que l'única manera que tenim de veure'ls és mitjançant el microscopi, o també pot ser un organisme nociu, un organisme viu, que sí que el pots veure, una formiga, un escarabat. Llavors, es considera nociu sempre que sigui aquest organisme indesitjable.
El que dèiem abans, substància activa desinfectant. Un producte biocida normalment és com una recepta de cuina, que és el que fem nosaltres a fàbrica. Li posem aigua, li posem colorant, perfum, el que ens convingui, el fem àcid, el fem alcalí, però la substància activa, la substància que és capaç de matar aquests organismes, és el que es diu substància activa desinfectant, que pot ser una, pot ser dos, en funció de la formulació del producte. És aquella substància que és la responsable d'eliminar aquests organismes nocius. Llavors, n'hi han de diferents tipus. Si nosaltres a laboratori, a l'hora de formular aquest biocida, volem eliminar, doncs volem que aquest biocida mati bactèries, doncs es dirà que té activitat bactericida. Això ho sabeu, ja sé que ho sabeu i em repeteixo molt, però és per posar-nos en context. Si aquests microorganismes que jo vull eliminar són fongs, doncs serà activitat fungicida. Si vull eliminar llevats, laboricida. Si vull eliminar virus, virucida. Si he d'eliminar organismes que ja no són microscòpics, sinó que ja es veuen i són mosques i escarbats, doncs se li diu que tingui activitat insecticida, raticida i així, etc. Llavors, en la història dels fabricants de detergents, nosaltres, per la nostra activitat, sempre havíem tingut suficient tenint un desinfectant capaç de matar bactèries i capaç de matar fongs. És a dir, nosaltres, per l'activitat en la que ens movíem o l'activitat que exerceixen els nostres clients, doncs ja en teníem prou. Però què va passar? Va arribar el famós coronavirus i tothom va començar a demanar productes que també eliminés virus. Realment matar virus no és tan difícil. Normalment un producte, el que sol ser més complicat és eliminar els fongs. Però la qüestió és que ens va enganxar amb una situació, i això ara ja fa un any, que pràcticament no hi havia productes que tingués la capacitat de matar virus. Per què? Perquè per l'àmbit, insisteixo, d'aplicació nostra, doncs la veritat és que no ens havíem plantejat la necessitat de fer aquest tipus de test. Llavors, a data d'avui ens trobem, i això vam fer ara fa un any i pico, Montse, em sembla, una formació a Divosc, que vam parlar, o la Montse ens va explicar que a data d'avui, ja fa un temps, que ens trobem amb un impàs entre dos legislacions diferents. Doncs des d'Europa es va decidir que calia posar ordre en els biocides, en concret amb les substàncies actives, i llavors va canviar una normativa. Llavors, en funció d'aquestes matèries actives estiguin amb l'antiga normativa o amb la nova, la manera de saber-ho és la manera de dir-ho, la nomenclatura. Quan estan amb l'antiga normativa se li diuen plaguicides i quan passen a la nova normativa ja se li diuen biocides. Això vosaltres, si entreu al Google o si voleu consultar si un desinfectant està en l'antiga normativa o amb la nova, si us hi fixeu, el Ministeri de Sanitat té dos registres. Té el registre de plaguicides, que la veritat és on està la majoria, i el registre de biocides, que serien els biocides que estan amb la normativa nova, que n'hi ha, però molts menys. Llavors, ens trobem amb els plaguicides que compleixen l'antiga normativa espanyola. Evidentment, està en vigor. O sigui, mentre aquestes substàncies actives no passin a la nova, doncs queda en vigor la normativa antiga. Per exemple, jo m'he apuntat aquí uns exemples. Quins desinfectants o quines matèries actives, substàncies actives, estan amb la nova normativa? Mireu, l'àcid làctic. L'àcid làctic és una substància activa que ja està amb la nova normativa de biocides. I molts insecticides. També he trobat els productes aquests d'eliminar els piojos, també. Molts insecticides, raticides, i els piojos també, que no sé com es diu en català. Polls, perdó, i els polls. I els productes per eliminar polls. A la normativa antiga, per exemple, quasi tot. Els amolls quaternaris, l'alcohol, oi, Montse? I en període de transició inclouria també l'hipoclorit de sodi, però l'hipoclorit de sodi aquesta substància li ha tocat a Espanya i ja està treballant amb aquesta substància. Llavors, jo l'he col·locat en període de transició. Montse, he fet nova normativa, normativa antiga i la que està al mig. I la que està al mig, que ja està passant cap a la nova, seria l'hipoclorit de sodi. Vinga. La nova normativa és aquesta, és comú per tota la Unió Europea i és el reglament aquest 528 de l'any 2012. Aquest reglament nou el que volen bàsicament és endreçar les substàncies que hi ha a Europa. I el que han fet és, es van donar compte que n'hi havia moltíssimes i el que han fet és eliminar-ne moltes i tenir criteris de perillositat. És a dir, si aquestes substàncies són perilloses per la persona que els aplica o perilloses pel medi ambient, han intentat eliminar-les. Llavors, ja se sap
conjuntament amb d'altres organismes, que hi ha substàncies que no passaran a la nova normativa, sinó que directament ja no les homologaran per la perillositat que tenen. I haurem de buscar una alternativa. Aquesta nova normativa estableix els biocides, els classifica en 4 grups i a nosaltres el que ens interessa és el grup 1, que és el grup de desinfectants. I fonamentalment el que nosaltres ens movem és amb la categoria de productes per higiene humana, bàsicament els productes de mans, que són els TP1, els desinfectants per superfícies, que seran els TP2, i l'HA, perquè m'entengueu, els de la indústria alimentària, que són els TP4. Llavors, si us sembla, ja entrem amb la part així de la Montse i que la Montse ens expliqui el registre de les substàncies. Com funciona, Montse, el registre de les substàncies actives? Mireu, jo us explico. D'acord amb la nova normativa, què va passar? Que primer el que ha dit la Maite és veritat, havien d'endreçar això dels desinfectants, perquè a nivell europeu hi havia un desgavell. Aquí a Espanya érem un dels països que teníem normativa i des de fa molt temps aquests productes s'han de registrar, però en altres països això no era així. Fins i tot alguns països consideraven unes substàncies actives, els altres no, etc. Llavors, què van dir? Bé, doncs comencem des de zero. I els hi van dir als fabricants, nois, dieu-nos quines substàncies fabriqueu i considereu substàncies actives, desinfectants o biocides, dieu-li com vulgueu. I llavors van fer una foto i llavors van dir, val, un cop tenim la foto, dieu-nos quines voleu seguir comercialitzant, perquè per seguir comercialitzant ells havien de fer una bateria d'assajos bestial, que això volia dir un munt de diners, des d'ensajos toxicològics, ensajos pel medi ambient, ensajos d'eficàcia, etc. Bé, doncs els fabricants es van posar les piles i van dir, doncs nosaltres volem seguir fabricant aquestes substàncies i les volem registrar per aquests usos, doncs per TP1 per higiene de mans, per TP2 per higiene de superfícies, per TP3 per higiene veterinària, etc. I es va fer una fotografia. Degut a això, moltes substàncies que abans es consideraven desinfectants van caure. Per què? O perquè es va veure que realment no ho eren, o perquè el fabricant en venia tan poca quantitat que no li sortia a compte fer tots aquests assajos i testos, etc. i va dir, doncs jo passo perquè això no és el meu negoci. Per això, moltes substàncies han caigut d'aquesta famosa llista. Llavors, si tu ara vols formular un nou desinfectant, te n'has d'anar a una llista on hi ha totes les substàncies actives, tots els fabricants que les voldran registrar i per quins usos les faran i per quins usos les voldran registrar. I tu només pots formular amb alguna cosa que estigui allà, perquè si no està allà, no t'ho acceptaran. Llavors, què passa? Malgrat hem dit que han caigut moltes substàncies actives, n'hi ha moltes que encara s'han d'avaluar. Llavors, què han fet? S'han repartit com les cartes. A cada país li han tocat unes quantes substàncies per avaluar. Què passa, a més? Que ara amb el Brexit, les que havien tocat al Regne Unit se les han de tornar a repartir. Amb la qual cosa, ells que es pensaven que això aniria relativament ràpid, cada cop es va complicant i és un procés molt lent. Com funciona això? Quan un país ha fet l'avaluació d'aquesta substància activa que li ha tocat, s'ha mirat del dret, del revés, si és tòxica, si no és tòxica, què fa el medi ambient, què fa els organismes, totes les proves, decideix de dir, val, d'acord, l'aprovem nosaltres. Llavors se'n va a l'ECA, que és l'Agència Europea de Productes Químics, i allà la publiquen amb un reglament i la posen de dir aquesta substància ara ja és una substància activa amb el títol de biocida. Un cop han fet això, els formuladors, que som nosaltres, tenim 2 anys per adaptar i presentar el dossier dels nostres productes que contenen aquesta substància d'acord amb la nova normativa, que és la normativa de biocides. Això, en el nostre cas, ja ha passat. Per exemple, ens ha passat amb els productes que tenen hipoclorit. Fa 4 anys es va publicar la substància de l'hipoclorit
en l'annexe 1 del reglament de biocides, vol dir que aquesta substància ja es considerava biocida i estava aprovada. Vale. Doncs nosaltres, després d'això, tenim 2 anys per preparar-nos i presentar el dossier de tots aquells productes que tenen només hipoclorit i presentar el dossier de biocides, que això ni us explico. Vull dir, és una feinada de mil dimonis, vull dir, molt exagerat. Nosaltres fins i tot hem hagut de demanar ajuda externa perquè ens ajudin a preparar això. Llavors, què passa amb aquests? Un cop tens presentat el dossier de biocides, d'acord amb la nova llei, et poden passar 2 coses. Imagina't, si tu l'antic producte ja el tenies registrat d'acord amb la llei antiga, per exemple, un cas que us sonarà és l'Aquagen SDF, a tu et fan un paperet dient, vale, doncs com que tu ja has presentat el nou dossier com a biocides, tu aquest producte el pots seguir comercialitzant com a desinfectant fins que nosaltres et donem el nou títol, per entendre'ns. Però, si tu un producte no el tenies registrat prèviament, no el pots comercialitzar com a biocida fins que no te'l donin el títol corresponent. Això nosaltres què vam fer? Doncs vam agafar tots els productes que tenien hipoclorit i vam dir, doncs de tots aquests els presentarem a biocides, malgrat alguns ja els teníem registrats i d'altres no. Un exemple de producte registrat és el Sanigen CL o l'Aquagen SDF. D'altres productes que no teníem registrats perquè o no ho necessitaven o nosaltres ja no ho havíem fet és, per exemple, no sé si us sonarà, l'Aquagen DV o fins i tot el Sanigen Chlorpipe o el Sanigen Alcaclor. Aquests, fins que no ens concedeixin el registre d'acord amb la nova llei, nosaltres no els podrem comercialitzar i dir que són biocides, malgrat passen els assajos, malgrat sí que ho són. D'acord? Llavors, estem aquí. Llavors, el Ministeri, per sort o per desgràcia, va molt a poc, i més en el cas de l'hipoclorit, perquè aquí a Espanya som un dels països que de lleixius en tenim de totes les marques i de tots els colors. I tots aquests... Perdona, Montse, perdona una pregunta. Llavors, jo, al final, és una mica més comercial que no això que expliques. Sí, i tant. És dir, al client que tenim habituat a que consumeixi Aquagen DV, què li hauríem de dir ara? Res, tot és igual, es manté, tot igual. Perquè fins que no ens donin el nou registre com a biocides, tot es manté exactament igual. La foto és la que hi havia. Vale, o sigui, la normativa la compleix. La normativa la compleix. Sí, perquè el Sanigen DV és com els lleixius, tenia un estatus especial. Que els lleixius no s'havien de registrar? Vull dir, cap lleixiu tenia registre com a desinfectant, malgrat tots sabíem que ho era. Doncs l'Aquagen DV va pel camí. És un lleixiu d'ús alimentari. És 3/4 del mateix. Ara, de la mateixa manera que els lleixius en un futur tindran registre com a biocides, l'Aquagen DV també el tindrà. I si no haguéssim fet això, l'Aquagen DV quedaria fora del mercat. La pregunta, al final és així, jo dic, el que em preocupa, la pregunta o la praxis de la competència que digui, bueno, aquest producte ara no compleix, això no és real, no? No, no és real. No és real perquè tothom està a la mateixa situació, Carles. Vale, ok. Però són coses que ens hi trobarem. Sí. I al final, una mica el... Però llavors, Montse, que estàs dient? Que a partir d'ara tots els clorats han de tenir registre o no? No, Adri, estan treballant amb això, val? Sí. Llavors, quan entri en vigor i quan hagin acabat de mirar-se tota la normativa de l'hipoclorit a Espanya, llavors tots els productes en base a hipoclorit hauran de tenir registre. És dir, la gent que, imagina't, un fabricant de lleixiu, si no ha presentat el seu lleixiu d'acord amb la nova llei, no podrà seguir venent lleixiu, a no ser que només la vengui per la roba i dir que blanquegi. Si un lleixiu li dius... Però això pel mercat, Montse, dels garraferos el lejieros de la garrafa a 1,3 € de 5 litres, és impossible mantenir.
Bueno, què han fet aquesta gent? Han fet com una mena d'agrupació per ajudar-se mútuament i fer una cosa conjunta, perquè no els hi sortia a compte. Però clar, si no se'ls anava a pique el negoci, m'entens? Claro. Vull dir, no tenien opció B. Llavors es van haver d'ajuntar, jo sé que han fet petits consorcis de dir presentem un únic registre, un únic dossier amb diferents marques i paguem els assajos tots junts, etc. S'han anat ajuntant, però fins allà on jo sé, que tampoc no hi estic ficada. Però és que si no, no tenien opció, és a dir, no hi havia opció B. O només venies lleixiu per dir que blanquea, per entendre'ns, o ni això. I fins i tot ara el Ministeri, que està molt qüestionant, ara em poso en un territori que no d'això, sabeu que estan molt de moda les paraules higienizante, efectología i tot això, i ara veuen una cosa d'aquestes i ja tremolen, t'ho fan Ho saben, treure. Montse, vam passar un comunicat a Divós conforme ja no es pot dir això d'higienitzant i sanititzant. A l'efectologia, ells consideren que la paraula lejía vol dir desinfectant a nivell de ministeri. No sé que ho argumentis molt bé. I tota la gent que fabricava lleixius ha hagut de fer això. És a dir, com la gent s'ha aprofitat amb el màrqueting de la paraula higienitzant, sanititzant i tal, quan no implicava res, des del Ministeri han enviat una nota a Delma, oi, Montse? Sí, ha sigut general, sí. En general, i s'ha eliminat les paraules sanititzant, higienitzant, o tot allò que pugui donar confusió amb un usuari de que aquell producte desinfecta si no té registre. És a dir, tu no pots posar cap d'aquestes paraules a no ser que el teu producte tingui l'autorització com a desinfectant. Sí. Això gairebé ha sigut a nivell europeu, que han posat una mica d'ordre. Sí, ara veurem que això de limpiador higienizante no hauria d'estar a no ser que aquest producte, aquest limpiador higienizante, té el registre com a desinfectant. Però llavors ja no dius higienizante, ja dius desinfectante. Clar, ja dius desinfectante. S'han carregat les paraules higienizante i sanitizante i coses d'aquestes. Molt bé. Sí. Escolteu-me, vosaltres interrompiu-me quan ho creieu convenient, com si hi ha coses que us sonen molt i no cal que les digui, vull dir, amb tota llibertat. Jo us vaig explicant coses, però amb tota llibertat, val? Això que us deia, presentar un dossier d'acord amb la nova llei de biocides és realment molt complicat i, l'altra paraula, molt costós. Molt costós. És a dir, et fan fer assajos pel dret i pel revés. És a dir, assajos biocides, assajos de bactericides, fungicides, virucides, el que vulgueu, assajos d'estabilitat, 1000 coses. Llavors, és molt, molt, molt costós. Vull dir que la gent que ens hem llançat a la piscina a fer tot això, realment a darrere hi ha molts diners. Però, finalment, quan el Ministeri es posi les piles, que no sé quan serà, perquè ja et dic, nosaltres això ho vam presentar fa 2 anys i de moment no ens han dit ni asa ni bèstia, vull dir que van molt, molt a poc, però això ens afecta relativament poc perquè els productes que ja els teníem registrats els puguem seguir comercialitzant, vull dir que no hi ha problema. El que sí que voldria que us quedés ben clar és que si un producte porta, és a dir, quan una substància activa hem dit que passa a ser biocida, tots els productes que porten només aquella substància sí que s'ha de presentar al dossier com a d'acord amb la nova llei de biocides. Però si aquell producte en porta 2, una està a la llista i l'altra no, fins que totes dues no estiguin a la llista, el producte no pot passar biocida. D'acord? Això passa amb el mateix amb els tipus de biocides. Heu vist que la Maite deia allò del TP1, que és productes per higiene de mans, TP2, que són productes per higiene de superfícies, i TP4, que són productes per higiene de superfícies en contacte amb aliments? Doncs, per exemple, els amonis quaternaris, ja hi ha un país que ha avaluat els amonis quaternaris, però, imagineu-vos, els ha avaluat ara potser em falla, però per TP3 i per TP2, però no per TP3 i per TP4, però no per TP2. Què passa? Doncs que nosaltres, com que els nostres productes, l'Aquagen DBN+, l'Ecomix Pur Desinfectant,
tots els que porten amanits quaternaris, nosaltres els volem per TP2 i per TP4, no hem de fer res fins que hi hagi pels dos usos. M'enteneu què vull dir? Vull dir, fins que tu no tens el pack complet, no pots passar. I això passa a nosaltres i amb tothom. Vale? Jo penso que amb aquesta transferència no hi ha Maite, ja podríem passar, perquè no... Això ja us he explicat una mica. Els assajos també de proves d'eficàcia no es poden fer en un laboratori qualsevol, s'han de fer en uns laboratoris acreditats. I és una mica el que us he explicat abans. Vull dir, és una documentació farragosa, etcètera, que fins i tot nosaltres hem necessitat ajuda externa per poder-la presentar. Llavors, això també heu de tenir clar dues coses. La documentació es presenta en un país. Llavors, és aquell país, per exemple, nosaltres ho hem fet a Espanya, i és Espanya qui t'avalua el registre dels productes que tu presentes. Llavors, un cop Espanya ha dit, sí, tots aquests productes jo els hi concedeixo el registre. Llavors, pots trucar a la porta d'altres països, per exemple, Portugal, i dir, senyors de Portugal, com que nosaltres aquests registres ja ens els han aprovat a Espanya, ens els aproveu vosaltres també? Pam, i torna a pagar les taxes de Portugal, etcètera. Pots anar a França i dir, senyors de França, com que aquest registre jo ja el tinc aprovat a Espanya, no sé què. És a dir, pots anar fent el que se'n diu reconeixement mutu, perquè, per desgràcia nostra, malgrat diuen que han unificat la legislació, no han unificat el tema del registre comunitari. Per què? Perquè cada país vol guanyar dinerons i pagui les taxes corresponents. Vol dir que quan ho tinguem solucionat a Espanya, nosaltres haurem de veure si a nivell d'empresa d'això ens surt a compte pagar les taxes dels països allà on volem seguir venint aquests productes. Jo diria que això. Vinga, si us sembla, ara entrem en aspectes més comercials, Montse, I tant. que jo he fet aquí una entrada, que és el cronograma de la famosa pandèmia de la Covid. Llavors, bàsicament, això vam començar al gener del 2020, que va haver-hi les primeres notícies del Covid a la Xina, no? Al febrer vam començar ja els casos a Itàlia, al març ja van començar a augmentar els casos a Espanya, fins que es va decretar el 14 de març el confinament domiciliari. D'aquí fins a avui doncs, han passat moltíssimes coses, de manera que continuem en plena tercera onada, tenim restriccions municipals i, en fi, els establiments i tot plegat, i estan ja començant ara o estan donant a determinades persones, ja estan començant amb les vacunes. Per què explico això? Bé, perquè durant tot aquest any hi ha hagut una demanda absolutament brutal de productes desinfectants i això ho lligo amb la primera transparència, sobretot a productes amb capacitat viricida, tant i tant que des del començament de l'any passat hi ha hagut, la gent del Ministeri ha hagut de posar-se les piles a base de bé. Mireu, aquest és un llistat, el famós llistat de viricides del Ministeri. Aquest llistat és del març del 2020. Si us hi fixeu, el llistat tenia 31 pàgines. A data d'avui té 233. Això vol dir que el Ministeri, donada la necessitat que hi havia al mercat de desinfectants, ha agafat de manera massiva i ha començat a donar registres, ja us dic, de manera massiva. Llavors, ara explicarem què és el que ha fet Socitesa, analitzarem bé què és el que diu aquell llistat i mirarem aviam què hem de fer comercialment quan ens trobem un client que en sap molt, quan ha passat algú de sanitat o bé la competència en general. Mireu, l'explicació que dona el Ministeri, si us hi fixeu en el llistat, en aquestes 233 pàgines, cap al final de tot, que és on hi ha més productes, et diu, ho llegiré, et diu, por otro lado, considerando la necesidad de estos productos biocidas y en previsión de un posible desabastecimiento, el Ministerio de Sanidad ha considerado también realizar el siguiente listado en el que figuran productos biocidas autorizados y registrados para TP2 y TP4 que han demostrado eficacia frente a virus envueltos. Mireu, quan es passa l'assaig de viricida, al laboratori et fa, dos anàlisis, que és els virus amb embolcall i els virus sense embolcall. Els virus que no tenen embolcall són els virus, més difícils d'eliminar. Per què? Perquè estan més exposats al medi ambient i estan més protegits.
Afortunadament per tothom el coronavirus és relativament fàcil de destruir en superfície perquè és un virus amb embolcall. Llavors, els productes que surten al llistat, a la primera fase del llistat, l'Ecomix VR, l'Ecomix Disinfectant, passa la normativa, la 14, aquesta famosa de viricida, a complert. És a dir, mata virus amb embolcall, que és el coronavirus, i sense, com podria ser, per exemple, la ràbia. Llavors, aquí t'està dient el Ministeri que, donada la situació actual, i donat que el coronavirus és un virus amb embolcall, ells et posen en aquesta llista aquells productes que, tot i que no passen la normativa de viricida totalment, és a dir, no són capaços de matar qualsevol tipus de virus, maten el tipus de virus com el coronavirus. És a dir, no compleixen la norma aquesta, la 14 tal, sinó la meitat. Però el Ministeri diu que com mata el coronavirus els autoritza. Llavors, aquí surten tropecientos mil productes que a les claus que tenen d'autorització del producte no posa que passi la 14.000, perquè no la passa només la meitat. Llavors, nosaltres el que hem fet és, donat això i donat que realment cada vegada tenim més pressió administrativa i estan passant els inspectors i li estan dient al client que no surt el producte al llistat, hem agafat i ja està presentat i, de fet, ara us presentaré el document conforme hem pagat les tasses, diguem, a nivell justificant virtual. No, però dono fe que estan presentats. Sí, no, ja. No, ja ho sé. I a data d'avui també es fa tot, l'altre dia ho parlàvem amb la Montse, s'ha de fer tot de manera virtual, tant les consultes amb el Ministeri com els pagaments, com qualsevol tràmit que tu tens, ho has de fer de manera virtual. Vull dir, ja no hi pots anar allà a parlar amb ells ni demanar-los visita. Vull dir, és tot virtual i el que és virtual es fa també una mica més lent, no?, en el cas del Ministeri. Que sapigueu que nosaltres hem presentat el Dermogendry, l'Aquagenol, el Bionet Plus, DBN Plus i SDF, perquè surtin al llistat. Aquests aquí, per fer-ho ràpid, hem demanat que surti al llistat aquest amb això, amb el dels virus encapsulats. O sigui, no sortiran al final de tot el llistat, d'acord? Però la qüestió és que el nostre objectiu és que surtin al llistat, perquè jo entenc que hi ha inspectors que no els hi val amb els assajos aquests d'eficàcia d'un laboratori extern conforme el producte passa la normativa, no els hi val, ha de sortir al llistat, doncs com ja tenim els assajos fets, doncs hem demanat l'ampliació del registre al Ministeri de Sanitat conforme aquests productes també tenen la capacitat de matar els virus amb embolcall. Llavors, tindrem aquests 5 productes a més de l'Ecomix Disinfectant. Llavors, el que no sabem és si l'SDF ens ho donaran o no, perquè com està amb l'impàs aquest que hem dit de la normativa antiga amb la normativa nova, entenem que sí, d'acord? Però si us hi fixeu i repassem el llistat al detall, em penso que no hi havia cap producte... Sí que hi havia productes amb hipoclorit, sí que n'hi havia, perquè els vaig estar mirant. Sí que n'hi havia, Llavors, que sapigueu això. Això, per una banda, ja ho hem presentat i es va presentar a primers d'aquest mes. Ara, en funció de que triguin més o triguin menys, del ritme que portin en el Ministeri, que ja veieu que el ritme és bastant important, el que porten, doncs apareixerem al llistat. Suposem nosaltres que si porten bon ritme potser cap al març, però tampoc ho podem garantir. El que sí que estem és al lloro constantment, aviam quan apareixem o no. I després, per una altra banda, també hem decidit de presentar el Dermogenol Aloe, que vosaltres el teniu també a Divosc, com a viricida, però aquest el volem que passi tota la norma, la 14476, i aquest s'ha de fer des de bon començament. S'ha de fer tota la documentació sencera. És a dir, no és un biocida que tu demanes una ampliació, sinó que aquí has de demanar tot sencer, i aquí triga una mica més. Que sapigueu que el laboratori aquest acreditat que fa els assajos d'efectivitat, que es diu IBAMI, aquest és l'Institut Valencià de Microbiologia, que és el que heu vist vosaltres amb els assajos de microbiologia que us vaig passar, estan saturadíssims. És a dir, cobren un pastón, avui en dia el millor negoci és tenir un laboratori d'aquests acreditats, cobren un pastón per les analítiques i tenen un plaç de... Montse, que ens van dir que s'ho començarien a mirar de cara al febrer o al març. Nosaltres ho vam demanar al novembre i ens han donat hora pel febrer, per entendre'ns. Imagineu-vos la quantitat de calés que estan guanyant aquests tios, de passar de 30 pàgines a 233, i no hi ha moltes alternatives més a Espanya. Llavors, mireu, això és que tenim també a disposició, això és el resguard conforme hem demanat l'ampliació. Si ho necessiteu perquè hi ha algun client que us ho demana, doncs ho tinc a la vostra disposició. És
En aquest cas, veieu, es la Quagenol y expone que solicitamos la modificación de la autorización con número de registro también para incluir la actividad viricida frente a adenovirus y murine norovirus, que serien els virus amb embolcall. D'acord? Solicitamos modificación de la autorización del producte, pum, pum. Aquest seria, per exemple, la Quagenol i aquest d'aquí us he posat el Dermogen Dry. Els tenim dels 5 aquests que us he dit, ¿Vale? Ampliación de actividad viricida del espectro limitado para que el producto se incluya en la lista de viricides autorizados. ¿Vale? Si ho necessiteu, ja és una qüestió de temps de que el Ministeri s'ho miri, perquè... Sí, Una consulta. digues. Aquest conforme està presentat, Sí. però no autoritzat, no? No, No. encara no. Clar, és el que estic dient, Andreu. Nosaltres hem presentat això i ara el Ministeri, és a dir, el personal s'ho ha de mirar i directament ja li donen el visto i com el que fan és posar un filtre, quan fan aquests llistats, llavors el teu producte apareix al llistat. De fet, el que volia era revisar amb vosaltres el llistat. Mireu. Aviam si va, perquè es veu, oi, el llistat? No. No? Doncs ara carregarà, suposo. Espera, Com que en pausa? Un moment. Un moment. Què es veu, allò d'abans? Ara sí, ara sí. Ai, Maite, ara has marxat. Sí, ho he parat, ara torno, cap problema. Aviam, aquest mateix. No. Jolín. És que també us vull posar alguns productes que m'he trobat por ahí, d'acord? Ai, espereu. Bueno, mireu, la competència mentrestant, un moment, És que l'ordinador va una mica lent. Veieu el de la Compe? No, no es veu, no, perquè estic mirant l'ordinador de la Montse. Un moment. Jolines. Aviam si ara es veu alguna cosa. Hi ha alguna qüestió mentrestant, alguna pregunta? Per la Maite, jo més que tot, aquest document de tot, aquesta família de 5 productes, sí que t'agrairia que ho poguessis enviar, a ser possible, si és avui. I tant. Perquè amb el sector alimentari potser és dels sectors que ha tocat més això. Hi van sanitat directament i, si no surt a la llista, ja ho sabeu, aquesta frase. Si no surt a la llista, no és vigent. No serveix i t'ho anulen, t'ho fan saltar això. Aleshores, avui mateix ho podré enviar ja amb clients que m'ho gastaven i que, és que els han de seguir gastant aquests productes perquè, evidentment, ja n'hem parlat, són efectius, però falta la documentació. Aquesta acreditació i això pot salvar que el client pugui seguir mantinguent aquests productes. Jo crec que mentre la Maite te vaig donant temps, Maite... Sí, bueno, de fet jo ho tinc projectat, el que passa que... Està clar que el que estem fent avui és un exercici molt interessant d'això que ens estem trobant en el mercat i del treball plegat que hem de fer entre el fabricant, el distribuïdor i, evidentment, la complicitat del client. No deixa de ser, jo insisteixo, en que són objeccions que tota la vida, diguem, ha posat com a arguments i punts forts, és a dir, en la clientela. És a dir, preferim estar en aquesta escena i, evidentment, donant solucions, que no pas que el món anés al revés, diguem, i tot aquest valor afegit que nosaltres anem exigint en els productes, doncs el mercat no el valora. Estic d'acord que si fem bé les coses, i les hem de fer bé, possiblement serà molt més perquè nosaltres ja venim d'aquesta dinàmica. És evident també que hem de gestionar aquestes situacions que tenim ara amb clients que posen en dubte sigués per un requeriment de sanitat o perquè algú, diguem, acaba de sortir de l'acadèmia, no té aquesta visió, perquè, evidentment, el producte després va aplicat en un sistema, en una formació, en un pla de neteja, o sigui, no tot és tan fàcil, és una part de la història, no? Evidentment, tota aquesta informació ens pot anar bé ara per explicar al client d'una manera tècnica transversal com funcionen les coses, per tant, el client confiança. Evidentment, també ens podem trobar situacions d'urgència que impliqui, no sé, haver de fer alguna acció amb l'Ecomix VR, si al final el que pondera més és que estigui en aquesta llista, haurem d'anar a pescar el que tenim en aquesta llista. Parlo de les properes setmanes, però, evidentment,
jo què sé, això pot passar perquè arriba i tenen una inspecció i no en tornen a tenir cap més d'aquí 6 mesos. Doncs, bueno, quan abans millor, hem de tenir-ho endreçat. Per nosaltres, aquests productes que heu presentat són estratègics, són d'alt consum, formen part del nostre plantejament de processos de neteja i desinfecció i, per tant, són molt importants que tinguin i que estiguin en la llista d'aquest tipus de client de biocida. Perquè ara va d'això. Ara la gent el que vol és garantir que quan apliques un producte allò pugui demostrar que té un efecte contra el coronavirus. És a dir, que al final, entre aquesta informació que estic d'acord que ens fes d'avançar, la possible solució urgent de l'Ecomix VR, sí que és el cas, que jo vull posar en valor com un dels millors invents que ha fet Sofitesa els últims anys, perquè va ser ràpid, és un producte amb un argument brutal, és un concentrat, per tant, té una dinàmica de discurs més enllà d'una eficiència, és un sistema ecològic, és un sistema que permet molt econòmic i que és positiu per tot, el fabricant, el distribuïdor i pel client. En tot cas, les properes setmanes és això i, home, sí, si al març tinguéssim el document pertinent, una mica de cara a aquesta obertura de possible temporada, vaja, sense cap mena de dubte. No sé si ja tens la informació, Maite? Sí, mireu, jo, per exemple, perquè veieu, aquests d'aquí és l'Ecomix Pure Disinfectant, aquest d'aquí és el que compleix, el que tenim com a viricida, i el que compleix la normativa al complet porten la clau aquesta 90. La clau 90. Els que porten el 90 aquests són els que compleixen la normativa sencera. Llavors, espera't, ara que estic aquí us explico. El primer número, el 19, és l'any que et concedeixen el registre o renoven el registre. 20 vol dir bactericida, 40 fungicida i 90 virocida. Us ho dic per si mai us sonés. Que ens ho passeu, perquè ho escrivim, Maite? Val. Llavors, amb la competència, ens trobem competència de tota mena. Llavors, és el que volia dir jo. Això no vol dir que el meu sigui millor que l'altre. Jo vull dir que en el cas de l'Ecomix VR compleix tota la normativa virus amb i sense embolcall. Llavors, aquí hem de mirar la segona cosa, que això també vull enllaçar-ho amb la consulta d'en Carles de l'altre dia. El Carles l'altre dia es va trobar un gimnàs que va passar un inspector i va dir que, clar, el producte que utilitza el públic, o sigui, els clients, ha de ser domèstic i el que utilitza l'equip de neteja ha de ser industrial, que ja li val. Però, bueno, la qüestió és aquesta. Llavors, que sapiguem que... Sí, clar, el gimnàs el que estava fent era posar l'UVR amb ampolles disponible pel client, diguem, perquè ell se netegés la seva banc de presbanca, si anés a fer alguna cosa, o la seva bici de spinning. I, clar, va arribar d'això i els ha dit que o treuen aquell producte ja en 15 dies o els hi posen una multa. El problema que el tenim, Maite, és que passem de 0,4 al litre a 5,8, per molt descompte que vulguis, el litre de Cogenol. I 5,8 estaven fent servir 2 garrafes d'UVR al dia. 2 garrafes són 10 litres per 8 són 50 euros. Carles, mirarem aviam si tenim el DBN Plus, Montse, o un d'aquests amb domèstic. No sé, mirarem aviam si tenim més. Divendres a la tarda l'última consulta va ser aquesta. Vam parlar-ho i em van dir, és que és inviable. O sigui, gastem 10 garrafes al dia entre tots els centres. Imagina, si això ho passem a Cogenol, per molt barat que li venguis, estem parlant de 300 euros al dia de Cogenol. Clar, és inviable. Perdona, Cogenol és domèstic, no? Deixeu-me intervenir a dir-vos una cosa. És a dir, nosaltres, quan vam presentar aquest producte, el vam presentar per ús domèstic, perquè nosaltres quan ho fem ho presentem per tots. Però el Ministeri, i això és collita meva, però entenc que és així, va considerar que com que era un producte concentrat, els senyors de casa, els domèstics, eren tontets i no sabrien fer la dilució i per això no ens el van concedir per ús domèstic. Bàsicament és per això, ni per perillositat, ni per res d'això. Però, com que mana el Ministeri, no hi podem fer res, és dir, no ens el van concedir. És gros, però és així. Bueno, mirarem aviam, Carles, si el DBN Plus o tenim un altre que es pugui diluir, que surti més barat el preu litre, si el tenim amb domèstic. T'ho miraré, d'acord? Montse, ho mirem, aviam si tenim sort. El problema és que encara no està en el llistat el DBN. No, però l'Aquagenol tampoc, saps? Tindrem conforme hem presentat l'ampliació com a viricida, però serà més econòmica. Ens trobarem en aquesta situació. Vale, merci. És una solució
Ho mirem, Carles. puntual. Sí. Bueno, Vale, aviam si tenim sort i és així. Llavors, jo el que sí que volia enllaçar-ho amb això, quan un fabricant demana autorització, ha de demanar autorització i quin és l'usuari que l'utilitzarà. Doncs si és domèstic, doncs et posa uso doméstico, i n'hi ha, I si és industrial, et posa uso industrial. I recordar que això també és important de cara als productes de la competència que ens trobarem por ahí, és que si el personal és professional o el personal és especialitzado. Per exemple, aquest d'aquí, el de sobre nostre, l'Envidox 25. Aquest aquí és un producte industrial, això és el del carnet. No necessita carnet per desinfecció de contacte, però aquest en concret té el registre per desinfecció aèria, però necessiten el carnet d'aplicador de plagues. Però això seria, Maite, disculpa, si... Digues. Si el nebulitzen. Serveix per nebulitzar. Si el nebulitzen, correcte. O sigui, aquest Envidox té dos. Té el de contacte normal i té el de nebulitzar. El de nebulitzar necessiten el carnet. D'acord? Llavors, giro cap a... Digues. Ves dient, Montse. Digues. Digueu. Jo, si tinc un dubte... Clar, així jo això veus ho desconeixia. O sigui, pot ser que un producte, depèn de com l'apliquem, compleixi la normativa professional o que de personal professional només, o que depèn de com actuï hagi de ser per especialitzat. Sí. Perquè el que aquí consideren també és la perillositat que té aquest producte per l'aplicador i per la persona que hi ha. Per exemple, quan és una desinfecció aèria, han de fer també els plaços de seguretat. Han de tenir quin temps i has de fer unes analítiques diferents. Has de fer una analítica conforme aquest producte en suspensió amb l'ambient, quina capacitat té de desinfectar superfícies. I has de fer una sèrie d'analítiques a part. I a més, per la perillositat que té a l'hora de respirar-lo i aplicar-lo i de més, no ho pot fer qualsevol, sinó que algú que tingui carnet, i en aquest cas hi ha un plaç de seguretat que pot ser 3 hores, 4, 10, 12, 24, 48. Llavors, un mateix producte pot ser que tingui el TP2, que seria el de superfícies, que seria aquest, i després el de desinfecció aèria. Sí. Jo, fent un incís, també us voldria posar de manifest que jo suposo que igual us pot ajudar el tema comercial. És a dir, no tots els productes passen la norma amb el mateix temps de contacte. Ara, Montse, no t'adalantis, que vull posar exemple. Ok. Ara. O sigui, estic analitzant això perquè un cop veiem qui ens trobem, quina competència ens trobem, analitzem el producte. Mireu, el Lubacina aquest té el registre domèstic, que és públic en general, i després té el de personal professional, que té 2 registres per vendre al supermercat i per utilitzar en normal. I en aquest cas és sense carnet. Ara posaré això, Montse. Sí. Llavors, quan anem a la fase aquesta del final de tot, que són els productes aquests que no compleixen la norma al 100%, sinó que només parcialment, aquests són els que ja directament, si us hi fixeu, ja no tenen la clau aquesta 90. Aquí surten el famós llistat, però no tenen la clau 90 perquè no compleixen la normativa sencera, sinó només una part. I això ho han fet momentàniament, donada el desabastecimiento i tal que us he llegit abans. En aquest cas, mireu, el Sanitol, que de Sanitol hi ha 400 milions. Està per públic en general i per personal professional. I ara... Esto sería virucidad. Sí, este es virucida, pero virus como el coronavirus, virus encapsulados. Los virus no encapsulados, si quieres matar la rabia o una cosa así, no la mataría. ¿Vale? Pero están en el famoso listado, que eso es a lo que vamos, ¿no? A lo que va Sanidad ahora mismo, que esté en el listado o que no esté. Entonces, el que diu la Montse, mireu, que us he posat uns exemples. Mireu, quan carregui, que trigarà una micatona, ¿vale? Aquest ja no el té ni el 40. No, encara no es veu, perquè estic mirant l'ordinador de la Montse i veig que encara no ho veu la Montse. Ara. Ara ho he tret, espera't. És qüestió de paciència, Maite, que sí, tarda a vegades carregar, però... triga una micatona perquè ha de carregar. Heu de veure una fitxa d'un producte de Colab que es diu Tasky Sani 4 en 1. No, això és de Diversell, no és de Colab, és de Diversell, perdoneu, aviam si carrega. Bueno, bàsicament, avanço, et posa activitat virucida siguiendo la norma 14476 para rotavirus al 1% 10 minutos. ¿Vale?
Ojo, amb això vull dir, ojo què vull dir? Pues que el que diu la Montse, és possible que com passa només mitja norma, que les condicions que passa aquesta norma no són les condicions normals, ¿vale? És a dir, ens podem trobar productes que surtin a la famosa llista aquesta i que desinfectin al cap de 10 minuts, 20 minuts, mitja hora, 2 hores, ¿vale? Jolín, no sé per què no em deixa, aviam ara, eh? Però el Ara. Ara, no? desinfectant amb Mireu. virus, Maite, no té un Digues. efecte immediat. Necessites un temps. Sí, però Sí, en el cas sempre. nostre són 5 minuts. En el cas d'aquest, com no és la norma sencera, són 10 minuts, ¿vale? O un altre, per exemple, us posaré un altre. Ah, vale, ja sé què passa, ja sé per què no, perquè em el posa en pausa per defecte. Ara, oi? Mireu aquest. Aquest es diu Sterilex Beta Green. Vale, doncs aquest Sterilex Beta Green et diu cumple la norma, que és la meitat només per a l'adenovirus aquest, al 5% con 60 minutos de contacto. Però ja pot, ja. Vale? Aquest surt a la llista, eh? Molt bé, no? Mort de vell, aquest mort de vell, el virus. Vale? Bueno, doncs que ho sapigueu. Aquest surt a la llista, és a dir, que surti a la llista al final, amb aquests que no tenen la clau 90, que surti a la llista no vol dir que tingui les mateixes condicions que el nostre, ojo, El nostre sortirà a la llista i recordeu que són la dosificació que toqui a cada producte 5 minuts. Aquí, per exemple, és el 5%, 60 minuts. És impossible tenir 60 minuts en contacte a una superfície amb això. O en una escola. Aquest és inviable utilitzar en una escola, utilitzar en un hotel o en un restaurant entre començar i començar a esperar-se una hora a que això faci efecte. ¿Vale? És a dir, amb això el que us vull dir és que, tot i que surti a la llista, nosaltres hem de mirar la lletra petita. A partir d'aquí el client que faci el que cregui més convenient, el que li convingui més o el que ell vulgui. Perdona, Maite, perquè al final jo vaig posant objeccions que ens podem trobar. Sí. Si estiguéssim, jo com a venedor, si estiguéssim l'Sterilex Beta Green aquest, el comercial, si és mig bo, els hauria dit no, ho apliqueu i marxeu. Claro. Estarà allà 8 hores fins que arribeu pel matí, estarà desinfectat. No seria incorrecte, doncs, no? No, en aquest cas no seria incorrecte, perquè en aquest cas aquell client té temps suficient per esperar entre un ús i el següent ús que aquest producte faci efecte. Un col·legi, desinfectem una aula, doncs quan plega la dona de neteja, pulveritza i marxa. Sí, és correcte. Sí, Carles, però oi que les escoles això no ho fan un cop al dia, sinó que ho fan cada vegada... No, ara fan reforços pel matí, van passant... Llavors, aquest col·le hauria de tenir un producte que actués molt més ràpid i aquest per la nit. No és viable. Dubto molt que aquest client volgués tenir dos desinfectants diferents. Saps? Perquè al final els venedors fan de venedors, saps? I jo he agafat així a voleo, perquè n'hi ha més, perquè clar, potser estem parlant de 100 i pico pàgines, vull dir, si em poso al detall un per un, m'hi tiraré. Ho vull fer, Ho vull fer perquè hi ha molts que vaig ràpid, vaig més ràpid i en tinc més, He fet una carpeta que això li passaria a la Montse, perquè això és una feina que m'ha demanat la Montse, i he començat a fer-la i n'hi havia un que també, O sigui, que m'he trobat, hi ha productes que no, però m'he trobat diversos que ja d'entrada sí. Llavors, que sapigueu que surtin al famós llistat no implica que tinguin les mateixes condicions que els nostres. Per tant... Això és un argument comercial que vull dir que heu de tenir-ho en compte, que fins ara les normes es passaven totes a les mateixes condicions i amb aquesta excepció que han fet, aquí hi ha de tot, han obert la porta a moltes coses, a temps diferents, a que passin el 50% de la norma, etcètera, que això és totalment inusual, vull dir que s'ha de tenir en compte. No és el mateix. I no és el mateix tampoc amb quines condicions les passin, si netes o brutes. Si la passa en condicions netes vol dir que aquell producte és efectiu sempre i quan abans s'hagi netejat prèviament la superfície. Si no, l'efectivitat baixa en picat. Vull dir que són petits detalls que potser comercialment us poden ajudar. Jo, bàsicament, el que us volia dir d'aquesta reunió, i jo ara ja no diré res més, ara heu de preguntar a vosaltres, és que, tot i que ja ho sé, que nosaltres també serem en aquest llistat, que estarem a la part final del llistat amb mitja norma, diguem, però les condicions nostres seran les condicions que vosaltres ja teniu, que són els assajos d'eficàcia, que és el que posem a la fitxa tècnica, que és la dosificació que toqui al cap de 5 minuts, que ens trobarem que compartim llistat amb d'altres fabricants que les condicions seran com les nostres o uns altres
productes que les condicions són 60 minuts, 10 minuts, mitja hora, jo què sé, 3 hores, d'acord? Que quan ens trobem productes d'aquests haurem d'anar a mirar la lletra petita, que bàsicament és la fitxa tècnica, d'acord? És mirar la fitxa tècnica quan ho vulguin posar, d'acord? I veure quines són les condicions d'aplicació. Si no, preguntar-li al client, escolta, aquest producte, quina dosificació l'apliques i quant temps has d'esperar perquè actuï. Bàsicament és això, que ens haurem d'acostumar perquè han sortit fabricants de tot arreu i que el Ministeri, tal com ha dit la Montse, ha fet, vinga, via libre, ha obert veda i aquí, encara que no la passi sencera, mira, surts al llistat i el de Sanitat no et dirà res. I que sapigueu que l'UBR és el que la passa completa. Que si voleu mirar al detall la llista del març i la llista d'ara dels productes que realment compleixen la normativa, la 14476, n'hi ha pocs. És a dir, aquí hi ha hagut molt poca variació. La variació del llistat ha sigut amb els productes al final. Llavors, ara, si us sembla, ja no deixo de compartir pantalla i us toca parlar a vosaltres. Si ho aconsegueixo. Vinga, perfecte. Us toca a vosaltres preguntar. Maite i Montse, a fi de comptes, el que estaves comentant ara i donant peu i seguiment és que on detectem productes d'àmbit domèstic no són tan efectius o molt menys efectius que si en una escola o un gimnàs o que sigui. Per què? Per un volum de rotació, perquè ja no és un entorn tancat. A casa és molt fàcil desinfectar una cuina o uns espais i, en canvi, en un restaurant, en una cuina o aquests espais que hi puguin haver-hi d'una sauna, sigui gimnàs o que sigui, necessitem més ús professional. Aquest seria... No. És vàlid? No, això que dius no és vàlid. Bé, però segons Sanitat, si està al llistat, és efectiu. No. Una cosa és que estigui al llistat i una altra cosa és l'ús a què es destina, l'ús pel qual te l'han autoritzat. Al llistat hi ha els que diu el Ministeri i una altra cosa és l'ús per què serveix el producte. Hi ha productes que serveixen per ús professional i productes que serveixen per ús domèstic, però tant els d'uns com els altres han d'haver passat les mateixes normes. Vull dir que l'efectivitat està demostrada. Però si detectem un producte domèstic en un lloc industrial... No està bé. No està bé. És un argument d'un punt... Exactament. Montse, i per què no estaria bé? Perquè els productes d'ús domèstic només es poden fer servir en l'àmbit domèstic, és a dir, en l'àmbit de casa. Només els poden fer servir gent que no cobra per fer la feina de netejar, per entendre'ns. I perquè, a més, no disposen de la fitxa tècnica i la fitxa de seguretat. La tècnica no és tan important, però la seguretat és fonamental. Per tant, tu no pots fer servir un producte que no disposis la fulla de dades de seguretat, oi? No, però bàsicament és perquè el Ministeri ha concedit el registre i les condicions d'etiquetat d'aquell producte per un ús determinat. I aquell ús és, si te'l concedeixen per ús domèstic, té una sèrie de requisits, és a dir, l'etiquet, l'envàs ha de ser, normalment té una limitació de contingut, etc. I deixa claríssim que els productes d'ús domèstic són aquells que l'usuari no és professional, és a dir, no cobra per fer aquella feina, perquè s'entén que protegeixen els usuaris domèstics, que som teòricament gent que no està acostumada a fer aquesta feina i, per tant, no hi entenen. En canvi, una treballadora d'una empresa de neteja té una formació, etc. I, per tant, els productes d'ús domèstic estan restringits. Productes molt perillosos no els hi donen el registre per ús domèstic. Productes, per exemple, l'Ecomix Pur i Desinfectant, malgrat nosaltres vam demanar el registre per ús domèstic, no ens l'han concedit. Per què? Perquè consideren que un usuari domèstic no és prou capaç per fer les dosificacions i les dilucions que necessita aquest producte. Potser perquè no és un producte. Potser perquè no és el producte l'ús. Exacte. Estic convençuda, exacte. Això mateix. Tu has de manipular. Exacte. Segurament és això. Sí, és això. La diferència. I, per exemple, seguint aquest argument, entenem que si un client va des l'Ecre i compra una escombra, aquí el problema és mínim, no? Una escombra amb una escombra nostra. Amb una escombra, vale. Però amb un producte comprat, perquè això ens passa, vale? Comprat a puestos així,
O sigui, ara amb els desinfectants està molt clar, és que a vegades està més clar, no? Que desinfectants d'ús domèstic amb l'àmbit professional no es poden, però clar, tot i així ja te trobes aplicacions així. I jo almenys a vegades et quedes una mica desmuntat que dius, bueno, com ho rebato? Això legalment es pot fer alguna cosa? O sigui, es pot dir, tu això no pots fer-ho? És a dir, no sé si m'he explicat, per entendre'ns, si tu vas a un bar i netegen amb Sanitol? Sí. Teòricament no ho poden fer. Però teniu en compte que aquí hi ha un truquillo, que el Sanitol, si mireu el llistat, té el de domèstic i té el professional. Però les etiquetes són diferents. Això no... amiga, molt bé, Montse. L'etiqueta... Tinc el Sanitol, que potser venen al gros mercat, que és per professionals, pot ser que tingui el registre, però el Sanitol que venguin a un bon preu, per dir-ho així, aquest és domèstic, segur. A veure, les etiquetes... Un producte pot estar registrat tant per ús professional com per ús domèstic, però les etiquetes d'aquest producte han de ser diferents. És a dir, un mateix producte no pot estar etiquetat per ús professional i per ús domèstic. Han de ser totalment diferents. Per què? Per aquestes restriccions que us dic. És a dir, quan tu etiquetes un producte d'ús domèstic, t'hi fan posar un seguit de coses, etc., que van destinades a l'usuari domèstic, i quan és per ús professional te n'hi fan posar unes altres totalment diferents. Vol dir que, malgrat sigui la mateixa formulació, el mateix nom de producte, tot exactament igual, l'etiqueta d'ús domèstic és una i l'etiqueta d'ús professional n'és una altra. El Sanitol Pepito, ara m'ho invento, si el trobes al Carrefour, ha de tenir etiqueta de domèstic. I si trobes el Macro, ha de tenir etiqueta de professional. Com ho detectem, Montse? Hi ha algun numèric? Sí, no. Sí, a baix posa ús domèstic. En l'etiqueta, uso profesional, uso por el público en general. Si diu uso por el público en general, és domèstic. Si diu uso por personal especializado o uso por personal profesional, és de l'altre costat. Això és el que ens ha passat, Carles, al gimnàs, al Claró. Sí, però... Exactament això. Bé, deixa'm que ho expliqui. Si en un centre professional, evidentment, una empresa que neteja, té un Sanitol d'ús domèstic, l'inspector pot fotre una multa amb això? Pot tenir problemes? Pot tenir-los. Ok, vale. Però això s'interpreta... Els tingui o no és un altre tema. Sí, t'entenc, però... M'enteneu què vull dir? És dir, les inspeccions, segur que n'heu viscut més d'una, depenen del bon senyor de turno com s'hagi aixecat aquell matí. Sí, no, al final jo sempre dic, Montse, que són comercials com nosaltres, tots fan el mateix curset, però un entén una cosa i l'altre, o un es queda amb una cosa i l'altre es queda amb una altra. Un inspector pot anar a un gimnàs i veure el producte d'això i no dir res perquè ho entén perfectament, i un altre inspector pot anar a un gimnàs i ha dit no, el senyor que es neteja la bici és un domèstic i no ho pot fer servir. Vull dir, és ridícul, però és així. Depèn del dia com es llevin o depèn de la inspecció com ho vegin o depèn de què. És a dir, hi ha inspectors que si tu li ensenyes que el producte és efectiu perquè ha passat els assajos diuen val, d'acord, i n'hi ha que no. Vull dir, és que això és aquest món curiós de la inspecció. Em sap greu, però no us puc donar la recepta magistral, és que no existeix. Totalment d'acord. Puc explicar una experiència creativa que he tingut i per donar solució a un client? I a veure què us sembla i també pot donar solució a tota la comercial nostra. Una planta d'aigües, en aquest cas, l'inspector demana per terra, per passar amb fregadora, producte viricida. Amb la meva creativitat o el que he portat a terme i es tira endavant. Aquest client gasta el producte Cogen Cleaner. Li he presentat l'UBR i el client agafarà i posarà una mica d'UBR per cobrir expedient. Puridor. I ho dic perquè no tenim producte viricida pel terra, encara que tinguem un desinfectant, però no és viricida, tingueu vosaltres, però no sé si serveix per tothom, perquè tots més o menys donem aquesta solució als clients. Si no li podries posar l'stop també, el que passa que li sortirà primer, que és una xorrada fer això, perquè no... L'stop és antiescumant. Escolta, no barregeu productes, M'estàs dient que has barrejat els dos productes a dintre de la fregadora? El client fa servir Aquazen Cleaner al 2%, perquè la planta és bastant neta, per dir-ho d'una manera, i posarà un 2% amb aquest dipòsit del UBR. Per cobrir expedient i dir que... No està bé. No? No.
Mai es poden barrejar dos desinfectants, mai de la vida, perquè es contrarresten efectes. I l'amoni quaternari i l'hipoclorit no... Segueixo dient, per cobrir expedient. Però és que el que estàs Que fent... m'està exigint fer servir un producte viricida pel terra. Bueno, jo el que et vull dir és que el que estàs fent és que segurament... El terra no neteja, és un desinfectant. Hem de netejar. Qui no neteja? L'Ecomix desinfectant porta tensoactius, sí que Sí, neteja. una màquina frenadora netejarem bé. Sí, li hauràs de posar l'estop, però li hauràs de posar l'estop al dipòsit d'aigua bruta perquè fa espuma. Jo faria el cleaner tota la setmana i una vegada a la setmana només amb el desinfectant amb stop. Sí, sí. És que el que no es pot recomanar mai és barrejar dos desinfectants, perquè l'efecte que podeu fer és que un contra l'altre es contrarrestin i ni netegi ni desinfecti. Mai es poden, en casos molt concrets, però vull dir, mai a la vida recomanem barrejar dos productes de neteja o de desinfecció, mai de la vida, perquè les composicions pot ser que s'anul·lin les unes a les altres. És com quan, que no es pot barrejar mai un sabó per rentar la roba i el suavitzant, perquè és que si els poses junts es contrarresten, no hi ha manera. Fins i tot quan rentes els poses de manera separada. Si els posessis junts no farien cap efecte. L'un per l'altre s'anul·len. Perfecte. I una altra pregunta. Dins la família de matèries actives per l'efecte virusida, hi ha quines famílies o quins serien els que entrarien aquí? O sigui, hi hauria la família dels amonis quaternaris, hi hauria la família dels alcohols, del clor, en aquest cas perquè està penjat i queda pendent. Paracètic, també? Hauríem de mirar si hi ha algun producte. Això, Pitu, és... Paracètic, en aquest cas, hi són virusides. Doncs llavors sí, llavors també. Hauríem de mirar el llistat quines són les matèries actives que te la posa, quines són les matèries actives desinfectant. Hauríem de mirar-ho. A més, una cosa que us vull dir és que no tan sols és la substància activa, que sí, però també hi ha un seguit de coses que es diuen coadjuvants que fa que aquest producte sigui la virucida. Us poso un exemple. Per exemple, l'Ecomix Pure Desinfectant és virucida i passa la norma completa i és amb amonis quaternaris. L'Aquagent DBN Plus la passa al 50% i també és amb amonis quaternaris. M'enteneu? Vull dir, la fórmula s'ha de... No tan sols és qüestió de posar-hi la substància activa i ja ho tinc fet, no. És fer-li tot un seguit de coses que se'n diuen coadjuvants per potenciar aquesta acció, per fer-lo més efectiu. Què passava? Com us ha explicat la Maite, el món dels virus era un món que no afectava en els processos de neteja, era un món desconegut, vull dir, n'hi havia poquíssims, vull dir, poquíssims. I, per tant, els productes es formulaven perquè tinguessin molta eficàcia contra les bactèries i molta eficàcia contra els fongs, que, com us ha dit la Maite, n'hi ha un que és una fiera i l'Aspergillus, que és una cosa superdifícil de matar. I es deixava de banda això. Ara què es veu? Què ha fet la gent? Per anar de pressa i corrents, diu, el que tinc, vaig a mirar què passa, i per això el que tinc passa, el 50%, doncs ja tenim alguna cosa. M'enteneu? És aquesta la limitació. No és tan fàcil. És a dir, els productes, quan els formulem, no és una cosa fàcil de fer. És a dir, s'ha de fer la substància activa més totes les coses que fan que ajudin aquesta substància activa a fer el que faci. A més, que tingui una mica de neteja, que tingui una mica d'olor agradable, que sigui estable, etc. Vull dir que no és tan fàcil. No sé si m'he explicat més o menys. Perfectament, Montse. Algun dubte o alguna suggerència més d'algú? No? I si no, ja sabeu on som, No. Com passeu això, Maite... Sí, ara us ho passo. Com ho passeu, pots passar també els testos que heu fet, les proves de laboratori, també, de cada un dels productes, més que tot per donar-li més fermesa amb la documentació i tot amb els clients. M'ho vas passar a mi, Els testos d'eficàcia els teniu, però a mi no em costa gens de tornar-ho a passar tot junt, cap problema. Més que tot per passar-ho tot, no sé si el millor és passar-ho cap a l'oficina de vendes, i així nosaltres ho tindrem tots a disposició per tots els clients i cadascú que ho gestioni.
Sí, sí, De cap què el problema. necessiteu? D'aquests 5 que hem presentat, per entendre'ns? Sí, els que tenim la problemàtica amb sanitat. Els tenim tots, Montse, cap problema. Ho tinc tot. No, segur. Mm. No hi ha problema amb això. Molt bé. I què necessiteu més? Els textos, el document de justificants. presentació i les claus de què vol dir cada cosa? Sí. Sí, això també iria bé que ho tinguéssim. Val. Vale. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies a Apa, tots. Aviam un si ens plaer veiem en tornar-vos a persona d'aquí veure. poc. I tant que sí. Perfecte. Igualment, vinga. gràcies. A reveure. Que vagi molt bé la Merci. setmana. Bé. Adéu, bon dia. Maite, Adéu. gràcies. A reveure. que vagi molt bé. Adéu. Déu us guard. Adéu, adéu, adéu. I no anem d'estop,